El juny de 2012, en un acte a la Sala de la Columna, Josep Maria Solà i Sala era nomenat cronista oficial de la ciutat de Vic, un títol honorífic que fins llavors només havien rebut Joaquim Salarich i Verdaguer i Josep Serra i Camp de la Creu, tots dos al segle XIX. L'Ajuntament reconeixia així la dedicació de Solà i Sala a escriure sobre Vic i el seu entorn. Els articles i treballs referents a la ciutat i a la comarca que va publicar la premsa, en revistes culturals, però també en auques o programes de festa al llarg de més de mig segle, superen els 1.500. Fa dels episodis de la ciutat una proclama i escriu molt sobre la ciutat. Jo crec que la figura de cronista en l'actualitat, que hi ha els ajuntaments mateix, tenen els seus propis mitjans de premsa, la premsa també s'ha multiplicat, no cal dir la televisió, la figura de cronista penso que difícilment es pugui repetir després de la figura de Solà i Sala, la de cronista oficial de la ciutat, em refereixo. La major part de cròniques, històries i relats sobre Vic els va escriure a l'Osona, el setmanari on va entrar a finals de la dècada dels 70 i on va treballar fins al 1994. La seva trajectòria periodística havia començat a Ràdio Vic i també el va portar a Madrid a Televisió Espanyola. Llavors a l'Osona és sí, aquí on ell, doncs, amb diversos formats i també diversos noms, pseudònims, signa editorials, però també signa molts articles i moltes vivències vigatanes sobre carrers, places i fets de Vic, fets de la ciutat. La faceta més popular de Solà i Sala, i pel que més es recorden nombroses generacions de vigatans, era la de narrador de la cavalcada de Reis de la ciutat. La seva veu va acompanyar l'arribada dels Reis d'Orient durant 60 anys, des del 1947 fins l'any 2008, explicant la rua pels carrers i fent d'intèrpret de ses majestats a la plaça Major. Participava en la locució durant la cavalcada en el carrer, a les Rambles, a dalt d'un cotxe, i quan arribava la cavalcada a l'alçada de la Cruïlla, carrer Verdaguer, Rambla de l'Hospital, ell baixava i ja se n'anava a dalt al balcó a fer la locució i la rebuda dels Reis des de la balconada de l'Ajuntament. Llavors per ell això era la il·lusió de cada any i vivia els Reis com un infant. I va ser precisament durant la nit de Reis, la matinada d'aquest passat dissabte, que Josep Maria Solà i Sala va morir als 94 anys a la residència de les Germanetes de Vic, on vivia des de 2006.